I bé, primer de tot agrair a Poblat Lliure que hagi comptat amb nosaltres per estar avui aquí. Bé, m'han dit que parlés una miqueta de referèndum. El resultat és curiós que el Sindicat d'Estudiants dels Països Catalans l'any passat ja en van fer arreu de les universitats catalanes i bàsicament responia a unes demandes de l'estudiantat en un context on el govern volia aplicar graus, actualment són de 4 anys, no? Doncs volia disminuir-los, fer que aquests fossin de 3 anys per impulsar els 2 anys de màster. Llavors, a nosaltres aquesta reforma no ens semblava bé. Per què? Doncs perquè el preu de màster actualment no és equiparable al preu de grau econòmicament i per tant entenem que això excloïa a les classes treballadores una vegada més, no, de la universitat. Encara més que ja ho estava fent anteriorment, recordem que ja veníem d'un 66% de pujada de taxes, etc. I el moviment estudiantil de Catalunya, però de fet de la resta dels països catalans també, perquè a València també se'n va fer un de referèndum, doncs ens vam plantar i vam exigir de fer referèndums a les universitats públiques catalanes, que de fet van anar meravellosament, amb uns resultats perfectes, on, per exemple, jo a la meva universitat, a la meva facultat, jo estudio Ciències Polítiques de la Pompeu Fabra, per exemple, a la meva facultat, va participar més del 60% del cens dels estudiants, i ens va anar perfecte, ja que un 91% de la gent va dir que estava en contra de l'aprovació del 3+2, o sigui, a favor de la paralització, de fet. I ens va anar molt bé per legitimar-nos, i de fet trobem en aquests referèndums que vam fer forces paral·lelismes amb el procés català i amb el dret d'exercir els nostres drets, no? I també d'exigir una mica el referèndum. Per què? Doncs perquè entenem que el referèndum és una eina intrínsecament democràtica i que dota de legitimitat a les nostres demandes. Nosaltres en aquell context va ser impressionant, no? Perquè el nostre referèndum en una universitat de 11.000 estudiants el van arribar a votar 4.600 estudiants aproximadament, mentre que el senyor rector en aquell moment tan sols l'havien votat 800 persones. 800 estudiants, perdoneu. És, si més no, anecdòtic, no? Però no, en veritat, ens va anar molt bé i, de fet, seguint amb això, gràcies als companys i companyes de la CUP, vam presentar una moció al Parlament on parlava justament de l'aprovació de la paralització del 3+2, una moció en forma d'aquestes, i també una altra qüestió que era molt interessant, sobretot per posar el que nosaltres entenem que és posar la primera pedra del procés constituent, i és que en aquella moció també es va incloure que s'obrissin espais de debat emmarcats en aquest procés constituent i que fossin debats de tota la comunitat universitària que ens permetessin, bé, bàsicament nosaltres ho veiem com una manera d'establir un decàleg, un primer decàleg educatiu de la futura República Catalana, no? Llavors són debats que, de fet, a la meva universitat farem durant el mes de maig i que, de fet, volem que aquests resultats tinguin un cop acabats, hi hagi unes conclusions d'aquests i que la universitat els aprovi. Creiem que això també és dret, així considerem que això és democràcia participativa i entenem que això és una mica ser partícip dels espais on treballes. Creiem que això nosaltres ho hem aplicat a les universitats catalanes, però és extrapolable a la vida nostra. Entenem també després que a nivell educatiu, dins l'estat espanyol, no tenim futur. Bàsicament, no tenim futur, i ho diré molt breument, perquè no tenim futur en un país que aplica la LOMCE, que l'únic que fa és relegar la nostra llengua a un segon pla, o que, per exemple, elimina les assignatures amb contingut potser més crític, no? Llavors, també entenem que no tenim futur dins l'estat espanyol, dins d'aquest estat que inverteix un 10% menys en universitats que, per exemple, l'any anterior, quan s'ha mostrat que feia falta una forta inversió que garantís justament la qualitat de les universitats públiques, que està minvant moltíssim, però en canvi s'ha decidit invertir un 10% menys i com a conseqüència d'això què ens trobem? Que hi ha més finançament privat i, per tant, mercantilització de l'ensenyament. Bé, el moviment estudiantil, ja per anar acabant, ha demostrat que en els últims anys ser un agent mobilitzador de masses, amb molta capacitat d'activar-se, sobretot molt ràpidament, pels tempos propis del moviment estudiantil, i això considerem que és vital pel moment excepcional que estem visquent ara mateix. És per això que cal que el moviment estudiantil sigui un exemple pel poble català
i que fem que les universitats, instituts i centres educatius esdevinguin espais que es posicionin en favor del dret a decidir i, bàsicament, en favor del dret legítim del poble català a exercir la seva pròpia sobirania. Bé, com és sabut per tothom, les universitats i també els centres educatius, però en mesura les universitats, han estat centres de coneixement, però molt més que això, sobretot han estat centres que en moments històrics, moments importants, han estat espais de lluita on s'ha viscut moltíssim. Si no, recordem el maig del 68 francès, que va començar amb una revolta, amb unes vagues estudiantils, o, per exemple, les lluites contra Bolonya. Ara aquestes lluites s'han d'activar de nou i per aconseguir la celebració del referèndum. I sobretot, com va dir ahir a la Universitat Pompeu Fabra de Mireia Boia, de fet, ho posaré de fet en la seva veu, que gràcies per compartir avui, és que diu que els universitaris hauran de defensar el resultat del referèndum i sortir al carrer. I no dubteu que allà hi serem. Molt bé. Bueno, primer de tot, moltes gràcies a Poble Lliure per convidar-me a aquesta xerrada aquí a Barcelona. Ja sabeu que a vegades tinc dificultats per fer xerrades a Barcelona, però en aquest cas estic molt contenta de poder venir aquí a vosaltres. Parlem del referèndum, no? És el que tenim ara sobre la taula i és l'eina democràtica que hem decidit, que ens hem apropiat tots els catalans i catalanes per intentar dirimir aquest conflicte que tenim amb l'estat espanyol, no d'ara, sinó de fa molts anys. Molts anys, i molts dels que esteu aquí ho sabeu molt bé, perquè en els primers anys d'aquesta mal anomenada transició cap a la democràcia, que no ho ha estat, una democràcia, doncs vosaltres ja estàveu al carrer i ja participàveu de les grans mobilitzacions i ja heu patit la repressió i sabeu molt bé el que és la guerra bruta de l'Estat. Per mi el referèndum és unilateral. Jo sí que li vull posar adjectiu perquè no crec que el referèndum pugui ser pactat amb l'estat espanyol pel que és, pel que representa i per com actua. El referèndum unilateral és l'única via per assolir la República Catalana. I quan dic l'única, és l'única. No entrem en el debat de després del 27 de setembre haguéssim hagut de fer una declaració unilateral d'independència. No, ara ja és tard. Ara, l'eina que tenim a sobre la taula i que hem de defensar per arribar a la República Catalana independent és aquest referèndum. I dic que és unilateral perquè ahir ja vau veure que van citar a declarar al Tribunal Superior de Justícia de Catalunya a la Carme Forcadell i als 4 membres de la mesa que han inclòs també el Nuet en aquesta querella i ara sembla ser que també serà investigat, no? Se'n diu ara. Què demostra això? Que el problema no és que el referèndum sigui unilateral o no. El problema és el referèndum en si mateix. És un problema de drets, és un problema de deixar-nos votar, és un problema de deixar decidir per nosaltres mateixos, és un problema del dret a l'autodeterminació, que és un dret fonamental que haurien de tenir tots els pobles del món. Aquest és el problema. Per tant, posem-li aquest adjectiu al referèndum. El referèndum serà unilateral o no serà. I aquesta unilateralitat depèn de nosaltres. I aleshores, ahir vaig fer un exercici que porto fent des de divendres al vespre, que el Guillem ja coneix, i us demano sinceritat. Bueno, es tracta de fer el termòmetre del referèndum. Heu de contestar sí o no, i la pregunta és: farem un referèndum unilateral al setembre, sí o no? Aixequeu la mà els que creguin que sí, que el farem. Què vol dir fer? Ja comencem amb les preguntes. Què vol dir fer? Tot i que hi ha un alt percentatge, que és una cosa que seria normal en una xerrada amb gent que porta a defensar la independència molt de temps, doncs ahir a la Pompeu Fabra, que era una xerrada amb el CPC, que és el moviment estudiantil dels Països Catalans, que també defensa la independència dels Països Catalans, doncs només va aixecar la mà un 15% dels 50 que estàvem allà, no? Més o menys. Avui ha millorat la cosa.
Però a la que comences a intentar matitzar, no? I, bueno, sí, però què? Què vol dir fer-lo? Què vol dir? Vol dir que serem independents si aconseguim fer-lo? En quines condicions el farem? Justament això, fer-nos aquestes preguntes, és el que hem d'evitar, perquè aquesta és l'estratègia de l'estat espanyol. L'estratègia de l'estat espanyol és l'estratègia de la por. Fer-nos crear dubtes, dubtar de nosaltres mateixos, dubtar de que tenim el dret a autodeterminar-nos, dubtar de que és una eina democràtica. I aquests dubtes, com a poble, no ens els podem permetre ni ara ni mai. Per tant, en aquesta estratègia de la por, ens podem fer preguntes, no? Fins on arribaran per impedir aquest referèndum? Perquè tenim la certesa de que faran alguna cosa. La guerra bruta forma part del seu ADN, és una estructura de l'estat espanyol i ara està en una versió bastant soft, bastant light, que és crear-nos por, crear-nos dubtes de que no som capaços de fer aquest referèndum. Arribaran més lluny? Ja ho veurem, proper capítol a les seves pantalles. Però en tot cas, facin el que facin, el que hem de fer és no renunciar mai a voler aquest referèndum, no tenir dubtes, anar endavant i defensar-lo fins a les últimes conseqüències. Com deia el Carles Castellanos al seu article aquesta setmana, plantar-nos. Plantar-nos, organitzar-nos i mobilitzar-nos. Això és el que hem de fer. I sembla molt senzill, perquè en realitat són tres coses, plantar-nos, organitzar-nos i mobilitzar-nos, doncs ja està. El nostre full de ruta és aquest, són aquests tres passos. El problema és l'endemà. Nosaltres ja ens podem plantar, organitzar i mobilitzar, podem fer aquest referèndum, podem guanyar-lo, però ha de ser efectiu, ha de ser vinculant, ha de tenir garanties. I ara estic fent una mica el discurs del partit d'Iniciativa i Ada Colau, més conegut com els comuns. Com fem que aquest endemà tingui conseqüències? Perquè si no hi ha conseqüències no serem independents. Això com es fa? I algú dirà, guanyarem, aquella nit sortirà, no sé si Carles Puigdemont o el Junqueras o la Forcadell o el 72 o tot el govern i tots els alcaldes i anirem a la plaça Sant Jaume i farem una declaració unilateral d'independència perquè hem guanyat el referèndum. I ara em poso una mica pessimista. No, a mi no em dic. No, perquè... I us dic, el Parlament de Catalunya des dels anys 80 ha aprovat una vintena de diferents tipus de declaracions de sobirania, de voluntat d'independència, de voluntat de desconnexió, de voluntat de ruptura. Tenim una vintena que són vigents i que no han estat suspeses. I són poc més que un paper o un arxiu als arxius del Parlament. I aquest any mateix, si en portem 5, tenim la declaració del 9 de novembre, tenim les conclusions del procés constituent que es van votar i es van aprovar i per això ve la primera querella contra Carme Forcadell, 28 de setembre la qüestió de confiança a Carles Puigdemont, que també la vam avalar, tenim el 8 d'octubre el debat de política general on es van aprovar mocions que deien el farem unilateralment. 24 de març vam avalar els pressupostos perquè ningú tingués cap excusa de dir no, mira, és que no tenim diners per comprar urnes, doncs us avalem els pressupostos, tot i que no compartíem al 100% com estaven plantejats. I divendres passat tenim tot el govern, tots els alts càrrecs que fan una gran escenificació pública d'unitat, de signatura conjunta, d'un compromís, un recompromís, perquè era el 5è, per fer aquest referèndum. I en el meu termòmetre del referèndum estic potser a un 60-40, sent molt positiva, diria un 70-30. O sigui, si ho hem dit i ho hem ratificat i ens ho creiem tant i ho expressem tant públicament i els discursos públics són el farem i el guanyarem, perquè el carrer no s'ho creu. I per mi la resposta és clara, és perquè l'estat espanyol ens està minvant el nostre optimisme, les nostres ganes de ser independents. Ens estem creient la seva estratègia de la por i això no ho podem permetre en cap cas. Com serem independents l'endemà? Doncs aquest referèndum ha de ser el que deia, vinculant i amb garanties. I què vol dir això?
Vol dir que el reconeixement internacional no el tindrem mai abans de fer el referèndum. Cap país al món es mullarà per nosaltres abans de fer aquest referèndum unilateral. En tot cas, el tindrem després. És així com funcionen els processos de secessió al món. I ara s'està treballant tant des de la conselleria del Raül Romeva com fins i tot el Mas estava voltant per les Europes, per la francofonia aquests dies. Hi ha gent que s'està movent a nivell de diplomàcia internacional. Jo vull posar en valor el que van fer la Gabriela Serra i en Nuet fa unes setmanes a Mèxic, que no se li ha donat prou importància. Van aconseguir que 150 les organitzacions comunistes o d'esquerra de 150 estats al món avalessin una resolució que diu que Catalunya ha de fer un referèndum de forma unilateral. I això sembla... Bueno, 150 són moltes, sí, són comunistes, sí. Estem parlant de la Xina, estem parlant de Cuba. No estem parlant de qualsevol cosa. Alguns estan buscant a Israel. Nosaltres tenim els xinesos i els cubans, els veneçolans, els mexicans, els bolivians. Hi ha molta gent que està fent feina en aquest àmbit internacional. Fins i tot hi ha... I dono un bri d'esperança perquè veieu que aquest reconeixement serà. Hi ha 5 parlaments europeus que han creat comissions o grups de treball per parlar del conflicte polític a Catalunya. La setmana passada van venir diputats suïssos que amb la seva cultura política de fer 5 referèndums l'any no entenien els arguments que donaven els ciutadans PP, PSC i Catalunya sí que es pot és que no és legal. Què vol dir que no és legal votar, decidir, entre tots, com a poble? Hi ha molts països, jo estic convençudíssima, que avalaran els resultats a posteriori. Què fa que aquest referèndum sigui vinculant? Primer l'hem de fer bé, hem de seguir els estàndards de la Comissió de Venècia, és a dir, ha de ser un diumenge, hi ha d'haver una ràtio persona-habitant-urna que sigui adequada, ha de ser els mateixos col·legis electorals habituals, una sèrie de coses que facin que aquest referèndum s'assembli com més possible a una votació, a un procés electoral normal. Això és cosa del govern, ho està organitzant, nosaltres no estem a govern, podem fer de curcó per intentar veure si ho estan fent i estan signant per comprar les urnes o no. És la nostra funció ara perquè no podem decidir. Ara bé, allò més important no és que hi hagi urnes i paperetes, que també. Allò més important és només una cosa, per mi és essencial, que és la determinació. Determinació col·lectiva del govern per comprar les urnes, les paperetes i fer tot el que hagi de fer, del Parlament per signar, per aprovar la convocatòria i la llei que hagi de regular aquest referèndum, dels alcaldes i alcaldesses i regidors dels municipis, dels plens municipals que han de facilitar els locals de votació, tots aquests desobeint la legalitat vigent espanyola. De la gent que ha de voler anar a votar i que ha d'imposar aquesta voluntat d'anar a votar i voler decidir per sobre de qualsevol estratègia de la por i d'estratègia repressiva que farà l'estat espanyol. I com deia abans, en farà, perquè n'ha fet sempre, perquè porta tota la vida comportant-se així i perquè poder decidir va contra el cor del que representa, del que és, del com està estructurat aquest estat espanyol, que vol ser només una cosa que és la seva i silenciar les opinions de totes aquelles nacions que avui, malauradament, encara en formen part. Aquest reconeixement serà si som capaços, com a poble, com a votants, com a ciutadans, de crear un problema tan gros, però tan gros, una repercussió internacional tan grossa, que la comunitat internacional vegi que no hi ha altra solució que ficar-s'hi i que donar aquest reconeixement. I aquest problema tan gros no vindrà amb aquesta cosa de la llei a la llei, perquè de la llei a la llei t'ho diuen així i sembla que serà com una transició com molt suau.
No, de la llei significa que hi ha una ruptura, hi ha un trencament, i tots els trencaments són dolorosos. Bueno, si trenques un tros de paper no té per què ser dolorós, perquè el paper no té sentiments, però qualsevol trencament de qualsevol relació, almenys per una de les parts, és dolorós, i per tant això existirà. Aquest reconeixement, al final, és una qüestió de força, però no de força bruta, de força violenta, sinó de contundència de defensar un dret bàsic com és el dret a autodeterminar-nos. Al final, aquí el que guanya és aquí qui mana, vosaltres o nosaltres. I així funcionen les coses en la vida, no? Si m'imposo jo i mano jo, i és la meva legalitat, i és la meva voluntat, i és el meu resultat, i aconsegueixo que s'imposi, tu només pots fer que callar, retirar-te, marxar a casa i després ens repartim allò que tenim en comú. I per tant, la independència es guanyarà amb aquesta determinació i amb aquest demostrar que tu tens el control del territori, tens el control d'absolutament tot a Catalunya. Hi ha una cosa que sento molt pel carrer, i que també està lligat amb aquests anys de desafecció política. La gent no creu en els polítics perquè la gran majoria d'ells roben i els altres cobren molt i treballen poc. No és el nostre cas, que cobrem poc i treballem bastant. I aquesta desafecció, aquest no creure en els polítics, també forma part d'aquesta estratègia de la por que ens imposa l'estat espanyol, forma part del mateix paquet, i això fa que pensem que no hi haurà referèndum. Però per mi, insisteixo, és fals, no el fan els polítics aquest referèndum, sinó que al final el farà la gent, perquè, com deia abans, és una qüestió de legitimitat, és una qüestió de sobirania i és una qüestió de, sobretot, determinació en voler fer-lo i defensar el resultat. I això no vol dir tampoc que ens haguem d'oblidar dels polítics que estan al capdavant. Jo ja ho he dit en algun tuit que m'ha portat algun problema de jo confio en el Puigdemont, de la mateixa manera que jo confio en el Junqueras. És un tio que és Esquerra Republicana, que és un partit que és independentista des de fa molt de temps. I també confio en la Carme Forcadell, que ha liderat l'ANC, que és una organització cívica, pacífica, que ha estat capaç d'organitzar les mobilitzacions populars més grans i més importants i més contundents dels darreres dècades, diria. Almenys a Europa. Aleshores, jo entenc que voldríem que tot això anés més ràpid, que hi hagués data i pregunta. Jo soc de les que està convençuda de que si fixen la data, tu tens un horitzó temporal i ja només treballes per aquell dia, per defensar-lo, per votar i per guanyar-lo. Jo crec que això ajudaria. També entenc que els ritmes són diferents i que potser el govern té les seves desavinences, dubtes, pors. Aquesta estratègia de la por també els afecta a ells i que necessiten escenificar imatges, hi ha imatges col·lectives que són necessàries. No tinc cap problema que facin tots els passos i totes les escenificacions que necessitin per tal que ells també tinguin l'autoconvenciment de que això és irreversible i que no hi ha una altra sortida a això. Ara bé, si tot i aquestes imatges i tota la pressió popular al final fallen i no el fan i no l'organitzen i ens estan enganyant, sortim tots a anar per ells, a dir-los a la cara que són uns traïdors i a exiliar-los de Catalunya. I soc així de contundent perquè no podem permetre que cap partit polític posi per davant els seus interessos partidistes, legítims, però no els pot posar per sobre, per davant de l'interès legítim col·lectiu que és defensar el dret a l'autodeterminació i guanyar aquest referèndum. Perquè jo soc també de les convençudes de que el percentatge de la gent que votarà sí serà major que el percentatge de la gent que votarà no. Per tant, ja acabo, que si no m'enrotllo molt, i organització, defensa d'aquest referèndum, perquè en el fons estem defensant
el dret a l'autodeterminació, que és un dret nostre, i defensar aquest l'endemà, el resultat. I ahir el CPC deia, bueno, si guanyem, doncs segurament ho celebrarem i ens emborratxarem i tal. Bueno, jo sí, jo faré unes cerveses. Farem un esforç. No, i feia broma, no cal veure gaire perquè si l'important és l'endemà i comences amb ressaca, no, saps? No sé si farem tot el que... Bueno, és igual, deixo. Missatge als comuns. El que hem de fer és portar-los amb nosaltres. O sigui, jo estic convençuda de que, tot i algunes sortides de to del Coscubiela, del Rabell, d'altres d'aquest espai, estic convençuda que són demòcrates i que quan tu els hi parles de defensar el dret a decidir, el dret a autodeterminar-te, el dret a votar d'un poble, ells estaran allà i, per tant, jo crec que els hem de cuidar, els hem d'acompanyar i els hem d'anar estirant per a que no els hi quedi un altre remei que defensar una cosa en la que creuen. I n'estic convençuda i aquest, d'alguna manera, també desmuntar aquest discurs que tenen de el canvi possible a l'estat espanyol. No hi ha canvi possible a l'estat espanyol perquè l'estat espanyol és guerra bruta, és corrupció, és poders fàctics que dominen tot i que no tenen cap interès en fer aquest canvi d'hegemonies i perdre poder ells per donar-li el poder a la gent. La finestra d'oportunitat de canvi és aquí i ara i l'hem de defensar amb totes les nostres forces. Gràcies. Bé, a mi, jo parlaré del que passarà quan rebenti el termòmetre de la Mireia Boia del referèndum, és a dir, esclati, desbordi democràticament i ens esquitxi a tots, i ens veiem en l'obligació de fer-nos una pregunta que no sé si ens la fem sovint. Som una esquerra independentista que l'endemà del referèndum deixarem de ser esquerra independentista. I haurem de triar què serem. Si esquerra nacional, esquerra revolucionària, nacional revolucionària. És a dir, participarem d'una revolució que serà la construcció de la república, passarem a ser creadors, mares i pares d'aquesta república, amb el que significa d'estar des del principi en el joc i en les trampes, que això també, i la gent que ha viscut l'altra transició sap què vol dir. I jo us volia fer una sèrie de, més que res, són apunts i preguntes sobre les tasques que hem de tindre tots, com gent d'esquerra, esquerra revolucionària, esquerra anticapitalista, ja no esquerra independentista, perquè l'escenari en què avui que ens fiquem en aquests minuts és un escenari en el qual ja les urnes estan posades, el sí va guanyant el no, i abans d'emborratxar-nos, cosa que jo també votaria la moció, sí que hauríem de saber quin paper hem de jugar, que no ens passi com aquelles esquerres que potser la juerga els hi va durar massa i ja es van trobar amb Felipe governant, no? I dintre de l'OTAN, m'entens? Vull dir, perquè preparem també, si preparem escenaris de referèndum, preparem escenaris organitzatius i sobretot discursius i de reflexió sobre quina mena d'esquerra volem en una república. Alguns apunts. Primer, hem de fer dos menes de construccions, una que és la construcció republicana i una construcció nacional, per dir-ho d'alguna manera, o nacional popular, si voleu, tot i que això està molt connotat. La construcció republicana és que, tot i ser anticapitalistes, revolucionaris, haurem de participar de la construcció d'un estat. En lloc de destruir un estat, que és l'obligació de qualsevol persona d'esquerra, d'ordre i de bé, ha de participar en la construcció d'una. Bé, això no hi ha gaires precedents, sí que hi ha precedents, evidentment, que l'esquerra sigui actor i subjecte d'una construcció estatal, però clar, estem a l'Europa occidental, dintre de la Unió Europea, és a dir, no estem en un procés d'alliberament nacional colonial o en un procés d'insurgència contra el model capitalista, és a dir, estem dintre del que serà una república, el que es deia liberal burgesa. Llavors, clar, hem de participar d'aquesta construcció institucional entenent que tot el joc no el tenim nosaltres, que haurem de cedir aspectes de tota mena i a trobar consensos que ens ha portat fins aquí. L'altra construcció, sí que jo crec que la reflexió i l'acció ha de ser més poderosa, és en aquesta construcció nacional, és a dir, a l'hora que fem una república hem de fer un país.
o almenys hem d'intentar d'explicar com construir un país. Aquí jo en fi, són tot preguntes que us llenço perquè també si volem la independència serà perquè la volem per alguna cosa, no? I no estaria malament que ja que no som gaires i que som tots molt de pedra picada i radical, comencés a pensar quines coses volem explicar a la gent que volem, perquè així tota aquesta feina també la tenim feta, no? Sobre la construcció nacional, o sigui, com es transforma un país dintre d'un Occident més o menys ric, comparat amb la resta del món és ric, i inserit dintre d'institucions supranacionals com la Unió Europea, l'OTAN i tot això, jo només 3 conceptes, que no sé si tenen cap sentit, però que a mi m'interessen, no? Per reflexionar, no per res més. Primer, crec que el país s'ha de construir a partir un país transformador o en transformació. D'aquests 3 conceptes, no? Equilibri, mida i accés, em sembla. Catalunya és un país que sempre diem que és petit, no qual cosa, en els països que no són gaire grans, la mida és molt important. La mida dels partits és important. Hem viscut en un bipartidisme amb 2 grans partits, Convergència i PSC, que han fet impossible qualsevol mena de transformació i han generat un clientelisme absolutament corrupte, no? La mida de les empreses és important. Veiem a Espanya com la desproporció de les grans empreses de l'IBEX 35 no només destaroten tot el sistema productiu espanyol, el concentren localment i, a més, creen un altre cop xarxes de clientelisme, de corrupció i de lobbying. I això pot passar a Barcelona, és a dir, Barcelona pot esdevenir un nou Madrid per la República, no? Si no estem atents a aquesta qüestió de la mida. Mida ens va molt bé parlar d'aquesta idea perquè si estem parlant de models productius cooperatius localitzats, si estem parlant, per exemple, de crèdit, que no tant de banca, sinó de crèdit, relocalitzar el crèdit, com feien en les idees originals les caixes d'estalvis, és a dir, saber agafar les rendes excedentàries i convertir-les en capital productiu a futur, que això és bàsicament el que és un banc, és recollir l'excedent, guardar-lo i donar-lo per construir alguna altra cosa. Això no fa falta que hi hagi grans mides. La idea aquesta d'una caixa i un Sabadell són problemàtiques en un país que vol ser independent i que està atent en què les mides tant dels agents productius com també de les institucions, com dels partits, jo crec que és una idea que ha de ser important. Vull dir, crec que, clar, és que hi havia un economista, que és dels primers que jo vaig llegir, que es deia Schumacher, que ell va crear el terme de l'economia budista, ja ningú se'n recorda, és dels anys 60, era un hippie. I el llibre, el podeu recuperar, es diu Lo pequeño es hermoso, no sé si hi ha traducció al català, no? I es replantejava molt això, no? Que una de les virtuts revolucionàries i de les lluites contra el capitalisme és precisament acotar la mida de les coses, no? Que és aquí on les pots fiscalitzar. Equilibri, aquí és important i tenim a la Mireia Boya, crec que tampoc ens hem d'excedir. Catalunya és un país desequilibrat, poblacionalment desequilibrat, o sigui, tenim una megacapital que, a més, l'actual Ajuntament i els poders fàctics i el patriciat barceloní ja estan dient, si els escolteu, que el que volen és jugar en una lliga de ciutats-estat, és a dir, estan apostant per un model neoliberal de ciutats en xarxa, hub, que diuen, la xarxa o troca de poder, amb la qual Barcelona estaria més a prop de Singapur que de Parets del Vallès, per exemple, i Barcelona seria una entitat financera i capitalista territorialitzada i d'esquenes al país que cada vegada està més despoblat, més oblidat, i Mireia, que ve de l'altra nació de la República Catalana, és a dir, de la nació occitana de la Vall d'Aran, crec que no fa falta incidir que l'equilibri, un dels equilibris, el territorial, hi ha molts més equilibris, no? Però hem de ser un dels eixos que des d'allà hem de començar a reflexionar. El tercer és l'accés. També hi ha un llibre, crec que és de Rifkin, que parla de l'era de l'accés, no? Accedir als drets, accedir a les institucions, als beneficis d'un estat d'un estat del benestar, però també accedir a recursos que no és que siguin escassos, és que són pràcticament inexistents, com el treball, no? O els diners. És a dir, hi ha una cosa que accedir a tindre un petit sou ja no fa falta ni que passi pel treball, simplement accedir a la supervivència, accedir a l'habitatge, accedir a la cultura, accedir a les xarxes. Aquí també tot el tema de neutralitat de les xarxes, de defensa
d'unes xarxes de programari lliure, de que Catalunya sigui, per exemple, un exemple de no privatització d'aquest nou espai de llibertat. Bueno, és de llibertat mentre el defenem, no? Si no, el perdrem també. La idea d'accés, jo crec que també és una idea que pot donar molt de joc, no? Equilibri, mida i accés serien 3 idees que jo us plantejo per a aquesta construcció de país. Altre tema, si hem de participar de la construcció republicana, ens trobem la primera trampa, que serà, si no el dia 2, de ressaca el dia 3, que és la trampa que no és trampa, és certa, no? Però és la de la lleialtat institucional. Se'ns demanarà la lleialtat institucional i s'haurà de donar la lleialtat institucional. Però clar, ja vam veure als anys 70, quan a les esquerres transformadores se'ls demana la lleialtat, a vegades el que se'ls sol demanar és dissolució, no? Ara ja està, heu estat molt bé, però és un moment d'afermar les institucions que estem construint, no d'anar donant la xapa sobre que les estem fent malament, no? Simplement aquesta idea. S'haurà de jugar a l'esquerra transformadora, l'esquerra anticapitalista, haurà de jugar, evidentment, a la construcció republicana, haurà de participar de les institucions, perquè a més, si sortim fora, les faran nosaltres, però estar atents a aquestes trampes que vindran des del primer moment sobre la lleialtat, la unitat institucional, davant dels problemes que puguin vindre. Altra cosa que jo crec que hi hem de començar a reflexionar i a pensar abans que el termòmetre, m'ha agradat molt això, el termòmetre, el boia termòmetre, ens esclati, no? Que són un tema nostre, un tema clàssic, que són els canvis de model, no? Model productiu, jo crec que les reflexions en aquest sentit, per no intentar patar-nos el capitalisme un dimarts per la tarda, que tampoc crec que es podrà ser, però que sí que s'haurà d'estar molt atent als temes sobre no ja és el privat i el públic, sinó quin paper té el que és estatal. Perquè, clar, hem de tindre clar que hi ha allò privat, allò estatal i allò comú, que és una cosa que és la que hem d'enfortir. Perquè que sigui estatal o propietat de l'Estat no vol dir que no funcioni com una empresa capitalista i que no discrimini i que no sigui inaccessible o que no expulsi gent. La qual cosa hem d'entendre molt que hi haurà el privat, el públic i allò comú, que és un terme que nosaltres hem de crear. Temes de propietat, també quan deia d'accés, accés a qualsevol bé o servei, estem al segle XXI, les vies d'accés i les vies d'expulsió o de dificultar l'accés són moltes. Des de tallar-te la llum i el gas perquè et moris de fred, això és no tindre accés a béns fonamentals, com, jo què sé, és a dir, no tindrà accés a la cultura a partir que te l'amaguen darrere d'indústries culturals que estan apostant per una, jo què sé, entreteniment, no sé com dir-ho, hollywoodiense o mainstream, no? Per dir-ho d'alguna manera. És a dir, els llocs on s'ha de garantir l'accés són múltiples i són nous, no? I un tercer punt de model productiu o de protecció d'allò productiu és el sindicalisme. Crec que aquí també ens hem de començar a pensar en aquest país, en aquest moment, quins sindicats tindrem, quins sindicats de classe, perquè clar, estem partint de 2 sindicats majoritaris que estan finançats per un estat que no ve d'una transició, sinó que ve d'una transacció amb el franquisme i que estan pagats per l'Estat, amb la qual cosa el seu nivell, diguéssim, de contestació a l'Estat, bé, no fa falta que us expliqui la vida de la defensa dels drets laborals d'aquests anys, no? Models de sindicalisme per a aquest país, els hem de pensar nosaltres, no? Perquè si canvia tot, també canvia tot, no? I també canvien les regles del joc i l'Estatut dels Treballadors i les lleis que protegeixen o que garanteixen el treball també, i en aquest sentit es necessitarà un nou sindicalisme. Model de drets, evidentment, sempre diem, no? República feminista. Com no ho pensem des d'ara, una altra cosa que se'ns colarà per tot arreu, perquè el gran problema que té la lluita feminista, i no sóc jo el més adequat per dir-ho, és que guanya molts combats la lluita feminista declarativa, no? S'aproven lleis molt igualitàries, estem parlant de la llei contra l'homofòbia, llei aprovada en el Parlament català, però les queixes són, evidentment, que no s'apliquen les sancions que estaven previstes, no hi ha recursos. És a dir, si la volem realment feminista, hem de també superar la trampa de la declaració, declarativista, i construir institucions que siguin més enllà del que tenim ara, que és l'observatori, no? Que hi ha múltiples observatoris, i deixar d'observar i començar a incidir, no?
no sé de quina mena d'institució, però jo crec que si tenim aquesta oportunitat, des del principi no ho perdem. No? Llibertats i ciutadania, la idea de ciutadania també és una idea que jo crec que l'esquerra transformadora, ja no hi ha independentista, l'esquerra nacional transformadora del país ha d'explicar a la nostra gent, no? Què significa ser i què significa ser català, i ja no és una qüestió excloent, no? I si volem que sigui un país de refugi, igual ser català és qualsevol que vulgui acollir-se a aquest país, no? Igual la pertinença a una cultura no té res a veure amb el veïnatge cívic o amb la pertinença ciutadana a un estat, i hem de començar a jugar aquesta mena de coses, aquesta mena de discursos. Jo vaig tirant temes, no tinc solució a res del que estic dient, vamos, ni loco, no? Un altre canvi de model i l'últim, no? El jurídico-polític. Serà una república estupendo, però ojo, no ens colin una república presidencial, ojo, no facin que el paper del Parlament comenci a ser un paper encarcarat i un paper reglamentista, ojo, que no concentrin un altre cop tot el govern a institucions barcelonines, a copiant el model administratiu espanyol amb sus ministros, que clar, en lloc de ser ministre o sigui ministra, no ens ajuda en absolut. No? Aquí hi ha una idea que jo vaig trobar en una Constitució que ni es va votar ni res. Van fer una Constitució al Centre Federal Català, de no sé què es deia, perdoneu, és que no recordo, l'any 1883, i que és xulíssima, perquè forma part d'una llarga tradició municipalista, una cosa que sempre diem, no? Ells plantejaven una Catalunya bicameral, que hi hagués unes Corts amb diputats votats per la gent i un Senat on la sobirania rau als municipis. És a dir, els municipis són ens sobirans, o sigui, gestors de la sobirania nacional, i envien un delegat a un Senat, diguéssim, no? No votes gent, sinó que cada municipi o cada agrupació de municipis, no sé com no ho tenien pensat, no? Però vull dir, la idea de que hi ha la sobirania popular dels catalans, però que els municipis, és a dir, els gestors del territori, són també sobirans, i que aquí hi ha un joc, per això parlava de l'equilibri territorial, hi ha un joc entre gent i territori que és molt potent i que és molt sucós. Hòstia, per aquí, no dic que s'hagi de copiar aquestes idees, però la idea que el municipalisme hagi de ser quelcom més que una declaració, també pensem-ho, no? Perquè igual es pot fer una república feta de municipis, coordinació de municipis i unes quantes coses més per sobre. Tu ja sé que ets més estatalista que jo, però soc més autònom. Una miqueta més. Però bueno, pensem-ho bé, discutim, no? Jo crec que no. Si no ho discutim ara, ens agafarà, ara diem els pixats al ventre, però o pixant-nos del que haurem begut aquell dia, no? Finalment, dos cosetes més. Hi haurà com 3 boles en joc, com diguéssim, al circ, 3 boles al joc, i haurem d'estar jugant a les 3. El grau de participació de les 3 boles haurem d'afinar-ho. Hi haurà el joc constituent, és a dir, haurem d'estar participant de la creació d'aquestes institucions i de la Constitució en si. El joc parlamentari al mateix temps, haurem de decidir si ens quedem al Parlament i fem esquerra transformadora des del Parlament i no, i el joc movimentista, o de moviment social o de carrer, que pot arribar a ser fins i tot contestatari o insurgent si no es compleixen les expectatives. Les 3 coses haurem de fer. Sempre diem un peu a la institució i un peu al carrer. Doncs ara un tercer peu a la creació d'institució. Vull dir, ojo, perquè mirem les forces i mirem què sabem i a què apostem. Un altre dilema, què podem jugar comptant-nos els que som, les capacitats que tenim i com és el país. Si juguem a la mobilització, si tenim força per la mobilització, o juguem a la creació de consciència i a la creació de discurs i d'espai polític, no de relat i ja està, sinó com tenim l'oportunitat d'imaginar i dissenyar institucions de tota mena, institucions particulars, cíviques i polítiques, doncs si ens dediquem també a la creació de consciència política i a l'exposició d'aquestes institucions i a la mobilització i en quin percentatge ens dediquem. I finalment, i amb això acabo, la pregunta de l'esquerra exindependentista, que espero que sigui l'esquerra nacional, transformadora i anticapitalista del país, és què fem amb les altres esquerres que es quedaran aquí. L'esquerra socialdemòcrata, que serà, el centre-esquerra socialdemòcrata, que serà Esquerra Republicana,
bueno, el centre, socialdemòcrata, perquè cada vegada m'estic apropant a tu, no? Cada vegada sembla que són més holístics i que més els agrada més tot en general, això, i després què fem, com comentava la Mireia Boya, amb el NSP, aquest, el nou subjecte polític dels comuns, no? Si juguen a la construcció d'un espai polític transformador o si juguen a ralentir-ho. Estic parlant ja després del referèndum, no? I quines lleialtats juguen, i quina relació hem d'establir amb les dues esquerres, no? I quin serà el nostre espai. Jo això ja sé que també és una feina una mica abstracta, però crec que si, com han dit el company i la companya, estem cridats a un moment històric, cosa que jo no dubto en absolut, estem cridats a un moment històric, provem d'extendre, de treure-li suc al moment històric i que, a més d'històric, si és possible i en la mesura de les nostres forces, a més de viure un moment històric, podem viure un moment hegemònic, no? Per les nostres esquerres. I ja està. Us ha costat aplaudir-me, eh? No? Ha costat aplaudir-me. Ja està. Per fi estic content de compartir taula amb ells i no és la primera vegada, I que insuflem optimisme, no? Jo recordo la darrera xerrada que vàrem fer junts, fa uns mesos enllà, en un altre context, no retrauré res, No retrauré res. Però estàvem allò entre... Ara guanyem i ara no ho sé. Però ara sí que toca. Ara ja està. Ja està. Ara ja ho tenim. I jo crec que hi ha moltes diferències amb altres períodes que s'hagin viscut a nivell històric en aquest nostre país, i la diferència entre la mal anomenada transició i, per tant, el procés de restauració borbònica que vam viure aquí en els anys 70 i ara, és que el moviment de ruptura democràtica és hegemònic. I que, per tant, per primera vegada en la història, l'esquerra suposadament d'esquerres, però que sempre està dubtant entre l'estatus quo, la butxaca i què diuen les bases, està obligada a posicionar-se perquè la majoria de la gent, a nivell hegemònic, l'obliga a posicionar-se al seu costat. Perquè la seva principal contradicció és que qui ha fet això és un moviment independentista de caràcter popular i qui ha fet això ha portat la centralitat de la ruptura democràtica amb l'estat espanyol i en el si de l'estat espanyol en la dicotomia democràtica entre monarquia o república. I això, des de l'any 31, no ho havia fet mai ningú més, per circumstàncies polítiques determinades i per moments històrics determinats. Evidentment que no hi entrarem, però això ho hem fet nosaltres. Ho hem fet aquí, a Catalunya, en els últims 10 anys. Per tant, la gràcia del moment històric actual, i ho dic en mes de maig, a les portes de 3-4 mesos de l'inici real de la ruptura democràtica, és que ara això ja no va ni de quin president investim, això ja no va de quins pressupostos aprovem i amb quina qüestió de confiança tenim, això va de referèndum o referèndum i si volem o no volem trencar-ho. I que qui no estigui ara mateix dins el marc polític actual d'aquest país, tant des de la dreta liberal, el centre esquerra, la socialdemocràcia, l'anticapitalista o els que ens considerem socialistes, però que apostem per la independència d'aquest país, qui dins de tot aquest magma no estigui per la feina, no és que haurà de fer un pas al costat, és que l'obligarem a fer un pas al costat. M'explico? Per tant, el moment històric actual denota amb això, perquè no es tracta només de que hi hagi una majoria independentista a la institució, tant al Parlament com en els ajuntaments, sinó que a aquesta majoria independentista se li suma una majoria social també a favor de l'aplicació immediata del dret a l'autodeterminació. Per tant, l'hegemonia s'amplia encara molt més perquè es basa en un principi republicà i democràtic de volem ser lliures i volem construir quelcom on els ciutadans siguem ciutadans definitivament i que per tant ens hi sentim lliures. Per tant, la descomposició actual que està vivint l'estat espanyol, perquè no ens equivoquem, que sota del Real hi hagi més presos del PP que presos bascos, és perquè hem aconseguit portar l'estat espanyol al seu nivell màxim de descomposició política actual. I que, per tant, qui ha portat en aquest nivell de descomposició política actual a l'estat espanyol i que els aparells de l'estat
s'estiguin barallant i que se'ls hi desmunti el sistema clientelar i corrupte que ha sostingut aquest estat, ha estat un moviment com el nostre, Ruptura Democràtica per la Independència. És que això és una obvietat. I no ho dic per tirar floretes, ho dic per dir que finalment un poble en marxa ha decidit que l'únic camí actual per acabar amb això és el de la independència nacional. Que el senyor Jordi Pujol i Ferrusola, júnior li diuen, no?, entri a presó és el símptoma de que Roma no paga traïdors. I que, per tant, qui s'atreveixi a posar en dubte aquest estat en descomposició, ho pagarà. I se li posarà sobre la taula doncs, que els seus serveis prestats ara ja no ens serveixen. Per tant, les condicions famoses, no?, per parlar en llenguatge clàssic, objectives i subjectives, les tenim sobre la taula. I ja no hi ha més. Ja no hi ha tutia. I amb això podria acabar la xerrada, sortir per allà i quedar-me tan ample. Però cal que això ho tinguem més que clar. Perquè si davant d'aquesta descomposició i d'aquest estat demofòbic que s'està acabant, la nostra oportunitat ara, si abans dèiem que ja no va ni a pressupostos, és que ara ja no va ni de reformular l'estratègia independentista, perquè només n'hi ha una, que és que el mes de setembre votarem tant sí com no, i tal com molt bé ha explicat la Mireia, serà unilateral, perquè el poble decidirà sortir al carrer i posar les urnes i emplaçarem a les institucions que votaran una nova legitimitat pròpia, democràtica, que deslegitimarà la forastera que porta més de 300 anys ocupant aquest país, a votar i a decidir lliurement què és el que volem fer. I n'estic convençut de que el que decidirem entre tots i totes és marxar. Però a més és que no marxarem de qualsevol manera. O sigui, marxarem perquè per primera vegada al sud d'Europa es produeix un moviment d'alliberament nacional que se'n va constituint, que es decideix per primera vegada, i això és la gran contradicció de l'esquerra clàssica, al meu entendre, que no anem a prendre el poder, que és que anem a construir un nou poder perquè ens el van robar d'una manera determinada fa un seguit d'anys i que ara, en aquesta oportunitat de construir aquest nou poder, el farem com nosaltres voldrem i com decidirem nosaltres que vulguin. Perquè si insisteixo, no va ni de presidents ni de pressupostos, tampoc va de banderes i d'essencialismes. Va de respondre que per primera vegada en la història l'independentisme, l'estratègia independentista, que es va fer fa més de 40 anys, i aquí el meu petit homenatge pels presents que van participar en la formulació d'aquesta estratègia independentista, s'ha donat com a certera, que és que l'independentisme ha crescut a partir de lligar l'alliberament nacional i social amb un projecte de construcció d'una nova república que garanteixi les necessitats materials mínimes de la gent i les seves necessitats tant democràtiques com de drets polítics i socials. I aquí és on està el tema, que és que tenim gent que ha hagut d'anar a jutjats per dir que un partit amb 86 anys d'història es dissolia perquè no podia pagar els deutes després de jugar de còmplice de l'ocupant espanyol, com és Unió Democràtica, i n'hi ha hagut uns altres que s'han hagut de canviar de nom per reformular-se dins el magma de la nova estratègia independentista que el poble havia decidit. Si això, senyores i senyors, no és fer història, que vingui algú altre i m'ho expliqui, perquè, sincerament, si de fa 15 anys ens deien que a la militància independentista ens deien que arribaríem en aquest estadi i arribar en aquest nivell de contradicció i d'aquesta nova construcció, ens ho crèiem? Ens ho anàvem a creure? No, però aquesta insistència és el que ha permès això. Quan la Mireia explicava molt bé que en l'etapa pura i dura de l'autonomisme es varen, al Parlament de Catalunya, el Parlament Autonòmic Català, va declarar un súmmum de vegades de que volem ser sobirans, volem el dret a l'autodeterminació, volem caminar cap a aquest camí, al final era aquell paper mullat d'aquells que ho feien en el marc de la seva gestió autonòmica per acontentar aquella minoria necessària que estava al carrer insuflant la flama de la independència nacional on encara estem arribant nosaltres. I ara això ja no és paper mullat, perquè ja no pot ser paper mullat, perquè depèn de nosaltres si el paper es mulla més o es mulla menys. La proposta d'Esquerres per la Independència, per exemple, que la trobo sensacional, ha dit un tríptic en què es diu República Catalana, minut zero. Us convido dijous que ve a l'Hospitalet, ara faig els pits, en què aquí aquesta senyora i dos més fan una xerrada amb un gran acte que es diu Minut Zero. Què recull el Minut Zero? Una cosa tan simple que és de dir que és que la República Catalana no la construirem del no-res, perquè tot aquest seguit de declaracions que ha anat aprovant el Parlament
posen la base per la construcció d'aquesta nova república democràtica i de ciutadans lliures. Som els primers en dir que en la república es farà una cosa i ho aprovem en un Parlament encara autonòmic amb una majoria independentista, però els primers en fer una llei contra la transfòbia, en determinades lleis en defensa del territori, de pobresa energètica, etc. No sé si n'hi havia al voltant d'unes 35-40, per exemple, i que, per tant, l'Estat sap que les ha de tombar perquè posen la base d'aquesta nova república. Per això no tombaven les de l'etapa autonòmica, perquè allà sí que jugava a la puta i la Ramoneta de provo això, però després ja vinc a Madrid a passar comptes. Per tant, ara, el moment és oportú per rebentar aquest magma al sud d'Europa. Clar, em diran, aquest ara... Però és que al final el que ha passat aquesta setmana és de manual de contrainsurgència. O sigui, el que li han fet al Lluís Llach és de manual de contrainsurgència. La guerra psicològica que l'estat espanyol ara mateix començarà a emparar anirà en aquest sentit. D'anar a acovardir el conjunt de les cares visibles i dels dirigents polítics que porten a terme el procés independentista per tal de que el poble ho posi en dubte i vagi a poc fent un pas al costat. I és el que li han fet al Lluís Llach. Però és que jo sóc com la Mireia, és que jo me'ls crec. I per tant, a mi la defensa que avui ha fet el president Puigdemont al Parlament del diputat Llach és la que s'ha de fer i és la que es fa quan un es creu que anem cap on hem d'anar. Perquè si tu no et creus cap on vas, no dius el que avui has dit en el Parlament ni es fas les declaracions que has fet fins ara. Per tant, d'obvietats sobrades. I és una política de contrainsurgència perquè per molt que el nostre sigui democràtic i pacífic, i jo hi crec que aquesta és l'estratègia acertada, no deixa de ser una insurgència popular el que estem fent ara mateix. Perquè que algú m'expliqui si treure 2,5 milions de persones cada 11 de setembre al carrer de manera tan disciplinada i uniformada a dir el que es diu, no és vertebrar precisament això. I que en un judici per inhabilitacions per posar unes urnes al 9-N, 50.000 persones a les 9 del matí es col·loquin davant d'uns jutjats, què va davant d'uns jutjats? De plaça Sant Jaume fins a passeig Lluís Companys, fent el passadís, i que si algú arriba a tocar el xiulet i diu aquests no entren aquí, es posen allà i aquí no entren. Si això no se me li defineix com a insurgència popular, que vingui algú altre i que m'ho defineixi. Per tant, dins d'aquest marc d'obvietats, què és el que toca fer ara? I jo no tinc aquí tampoc la vareta del Harry Potter, per dir què és el que s'ha de fer ara mateix. Però jo crec, o no, si més no, nosaltres creiem, i ara faig el moment publicitat, jo crec que aquí ho expliquem molt bé i molt acertadament, l'escenari actual d'insurgència popular es basa en 3 principis bàsics que són aquells 3 principis que permetran aquesta nova construcció de la república. Radicalitat democràtica. El famós això va de democràcia. Ningú posa en dubte que 1 es votarà, 2, la gent dirà la seva de com voldrà que sigui aquesta construcció de la nova república i la gent dirà la seva de que aquell que no estigui pel que ha d'estar se li dirà en bones paraules que s'ha d'apartar. Radicalitat democràtica. Radicalitat republicana. Perquè una cosa no té un sentit amb una altra. Hem passat de la lluita fa uns anys de l'estat propi a la República Catalana i és un canvi de terminologia molt important. És molt important. Perquè hem aconseguit fer, sense l'enyorança del passat, però amb l'optimisme del futur, hem relligat la tradició republicana, associativa, cooperativa i de base d'aquest país com a exemple i com a model per a la construcció d'un nou país, perquè aquest país nostre és republicà i per primera vegada en la història, des del centre liberal i la dreta liberal fins a l'esquerra i la anomenada extrema esquerra, tots i totes som republicans. Per tant, posant la centralitat del debat polític a aquest concepte és bàsic per guanyar i construir una nova cosa. I un tercer eix, que tot i 300 anys d'ocupació, d'aniquilació, perquè clar, són 300 anys d'ocupació, però les tropes franquistes el 26 de gener de l'any 39, el bando que van fer aquí a Barcelona, a diferència d'altres indrets de l'Estat, sense menys tenir el que es va patir, és el bando de régimen especial de ocupació. Régimen especial de ocupació, no ens en oblidem d'això, d'acord? Que tot i això i l'aniquilació, hem estat un poble capaç d'integrar tothom que ha vingut i s'ha deixat integrar. I ho hem fet
pensant en la nostra cultura i en la nostra llengua, però sabem també que eren el nostre vaixell de salvament per tal que això pervivís. Per tant, el tercer eix de la catalanitat plena i integradora és bàsic en aquest nou procés de construcció de la república. Per tant, això, obvietats. Què cal fer? El que és evident i que nosaltres tenim molt clar, i em sembla que això és de consens d'aquí a la taula, que és que la mobilització permanent és bàsica. I aquí complemento el que deia l'Antonio, que si anava de l'augment de la consciència política o de la mobilització permanent. Les dues coses van unides. O sigui, l'augment de la conscienciació política i, per tant, nacional de la situació actual ha portat a la voluntat del nostre poble a dotar-se d'un seguit d'organitzacions, digue'ls-hi Assemblea Nacional Catalana, digue'ls-hi revisculament d'entitats històriques com Òmnium Cultural o altres coses, a considerar que sense mobilització permanent i que, per tant, sense la defensa de tot el procés que ara mateix estem engegant, aquí no hi ha construcció possible d'una república catalana independent. Per tant, crides com les que ha fet avui la Confederació Sindical de Catalunya, la Inter, pels nostres amics, de dir, si hi ha una situació on l'Estat bloqueja, mobilització permanent i continuada, i si cal i tenim la capacitat, vaga general. Hi haurà un moment, al setembre, o abans, quan es convoqui el referèndum, en què s'haurà de tenir clar que la mobilització serà permanent i durable i que al final, si la gent surt de casa amb aquesta mobilització permanent i durable, haurà de saber quin és l'objectiu final en què s'haurà d'anar. Per això la meva obsessió de la gestió dels resultats del referèndum. Si en aquest referèndum, que ho tinc claríssim, se surt i es guanya que sí, no és una qüestió simbòlica el fet de sortir els 72 diputats amb el president a davant i amb els alcaldes i regidors d'aquest país a dir hem guanyat, anem a construir. Sinó és hem guanyat, anem a construir i anem a generar la confrontació necessària per guanyar la legitimitat. No només internacional, sinó uns també del conjunt del nostre poble. Per tant, aquesta és la base principal. Aquesta és la base principal. El diputat Botran, aquí present, amb declaracions a La Vanguardia ho va deixar molt clar ahir. Hem de demostrar que no tenen prou de policia per tancar totes les escoles ni per agafar-nos a tots. Per tant, no ens obsessionem per la repressió. Hi haurà repressió, però serà impossible, si la mobilització és permanent i durable, que aquesta repressió no es desbordi. Per tant, la línia és clara i contundent, al nostre entendre, en aquest sentit. Perquè aquestes són les condicions necessàries del resultat i de la gestió del setembre. Perquè hi ha qui dirà que al setembre el que nosaltres anem a fer és un aixecament de Pasqua. Sí, anem a fer un aixecament de Pasqua, però guanyarem. Perquè la gestió del sí serà importantíssima per dir que aquest aixecament serà de victòria immediata. Perquè l'aixecament de Pasqua no va ser victòria immediata, però va posar a la primera línia del debat l'existència del conflicte polític irlandès. I al final s'ha guanyat. Per tant, la diferència és de tempos. De si nosaltres tenim la capacitat de fer aquesta mobilització permanent i durable, doncs serà més curt o més llarg. I que, a més, si en aquesta mobilització permanent i durable li lliguem el factor de la defensa del referèndum i com a radicalitat democràtica, radicalitat republicana i catalanitat plena, representarà en si mateixa la defensa de la futura república. I, per tant, l'organització política i popular de pivotar en la defensa de la república, en aquest sentit, serà bàsica. I el més transversal possible, i el més democràtica possible, i popular, i en coherència amb l'estratègia independentista, perquè serà sortir al carrer a defensar tots aquests aspectes i al mateix moment generar aquest debat. I per tant és important la institució plena i clara, les universitats que siguin on hagin de ser, anirem a veure, ja t'ho dic jo, que anirem a veure. I els opinadors públics i la intel·lectualitat en el lloc on hagi de ser, i entre tots i totes ser on ens tocarà ser en aquell moment. El termòmetre famós, el dissabte a la nit el termòmetre era 20,80, Te n'en recordes que era 20,80? Clar, és evident, però és que si no s'explicita de manera immediata, i aquí és on nosaltres hem de ser crítics en certs aspectes de l'anomenat procés, i a mi que seré crític, no només amb el govern de Junts pel Sí, amb la majoria independentista del Parlament, perquè ara això ja va de 72 i no va només de consellers. I amb l'Associació de Municipis per la Independència, i amb els regidors i regidores dels nostres municipis i alcaldes. O s'és clar i es fa una posada en escena
en què es diu anem a això i serà així, així i així, i a la gent direm que tots i totes sortirem de casa i a més sortirem per fer això, això i això, o hi haurà un desencís que portarà la capacitat de que aquesta insurgència que ara ens agrada tant de parlar potser passa per sobre d'aquesta estratègia independentista, potser triguem uns anys més, però es passa per sobre. I ja se segueix, i endavant les atxes, en aquest sentit. Per tant, optimisme, i anar a guanyar, però claredat en els objectius i en la contundència i en la mobilització. Acabo, Jo, desgraciadament, el dia de quan proclamem la República Catalana, independent... Ets fora. No, em va bé, el dia em va bé. Tens coses. No, desgraciadament continuaré sent independentista. I continuaré sent independentista per dos temes principals. Un, la República Catalana independent, en el marc internacional en què ens trobarà, superestatals, europea, l'OTAN i el Sum Corda, haurà d'estar lluitant constantment pel manteniment de la seva independència nacional. I dos, dins de la seva diversitat, dins dels seus diversos escenaris, els països catalans continuaran existint, i per tant els escenaris portaran a que la República Catalana, a diferència de l'estratègia independentista anterior, haurà de servir per dos aspectes, no? Un, per fer una política de no intervenció al conjunt dels països catalans, ara potser semblarà contradictori amb el que acabo de dir, però no. No hi ha d'haver intervenció en el conjunt dels països catalans. Cada un dels territoris de parla catalana que hem decidit entre tots i totes que siguin subjecte polític d'aquest alliberament nacional són els seus habitants els que decidiran si seran subjecte polític o no. I que, per tant, es posarà dins de la coherència de la construcció de la República Catalana i, per tant, de la centralitat del dret a decidir i que, per tant, de la decisió de la realitat democràtica de cada una de les coses que fan, es decidirà en cada moment què és el que voldran ser. Si un dia al País Valencià et diuen que què? Que confederar-nos? De què? Va, deixa'm, no m'atabalis. O al contrari. I llavors després la construcció de la República Catalana també serà molt important l'adaptació i la construcció del seu model republicà per diferenciar-se de models que han prostituït el concepte republicà com és el dels nostres veïns del Pirineu cap amunt, de la famosa República Francesa. Perquè, clar, tindrem a uns connacionals vivint sota administració republicana, porten 350 anys vivint sota administració republicana. Sí? A Catalunya Nord. Clar, el model republicà i Occitània, el model republicà que s'ha imposat des de París no és el model republicà que nosaltres volem repetir. I, per tant, en el conjunt del concepte de ciutadania i com a exemple per la resta del conjunt de pobles de parla catalana havent de ser, canvi de model, totalment diferent. Per tant, aquí és on continuem sent independentistes. I la tercera qüestió, havia dues, però mira, ara em dic una tercera, oi? Que és que haurem de ser un model del sud d'Europa clar i bàsic en tots els sentits. Geoestratègicament, per molt que algú digui el contrari, Mediterrani als nostres peus i al nord d'Àfrica els nostres germans. Ara mateix, les guerres de rapinya i d'agressió imperialista que s'està vivint al nord d'Àfrica, des dels kurds fins a l'Iraq i la mateixa Síria, nosaltres haurem de construir un far de llibertat i d'igualtat i de fraternitat ben entesa des de la percepció universal dels valors republicans per ser un model de tot aquest conjunt de pobles. No serem models només, que també, dels pobles que estan des de fa els mateixos anys que nosaltres en lluita per la independència nacional, com Irlanda, Escòcia, Euskal Herria, Galícia, però per la resta de pobles també. I el Mediterrani com el nostre espai, aquest model també l'haurem de construir i haurem de parlar de com interconnectem i treballem en aquest sentit. Per tant, hi ha molta feina i sembla molt feixuc i moltes reunions i tot plegat, però endavant les atxes, és que s'ho val, perquè si no és ara, quan? I per tant, sense por, mai millor dit, i a guanyar. Però passat vacances, Passat vacances.